De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora y hasta verano, durante los próximos seis meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Adamo a casa. La fibra. més ràpida del país. Hola, molt bona esprada. Acudim al des de Magacín a Telesafor. gràcies per acompanyar-nos en esta televisió de Gandia la comarca, la seva televisió. Eh, avui anem a dedicar el programa a parlar d'un assumpte que torna a demostrar que la pressió ciutadana eh, té conseqüències. I és que anem a parlar d'aquesta proposta ja retirada per part d'una empresa de construir un hotel en plena colònia ducal de Gandia, ese bloc d'apartaments en primera línia de la platja i el que dèiem, la pressió veïnal de la comunitat de propietaris, la pressió ciutadana, la pressió de més o menys la classe política, encara que anirem al detall en aquesta qüestió, ha fet que aquesta empresa hagi retirat la seva proposta eh, i volem analitzar la qüestió d'algunes de les persones que representen una entitat que s'ha implicat, s'ha posicionat al respecte, una de moltes, com és, per exemple, el CEIC Alfons Elbey, el, el Centre d'Estudis i e Investigacions Comarcals Alfons Elbey. Però també eh, quedem amb la representant, la presidenta de la comunitat de veïns de la colònia ducal, Teresa Pasqual. Teresa, molt bona vesprada. Bona què tal? No? un plaer, Buen. no parlem de poesia, no, no, no cal. parlem de la colònia ducal i deien, de, per part del Seic Alfons el Bey, eh, membre d'esta entitat, historiadora i també autora, junta a Alberto Peñín, d'un informe parlant sobre la importància, el valor de la colònia ducal. Isabel Cane, bona vesprada. Hola, bona vesprada, Daniel. I com a directora del Seic Alfons el Bey, Rosa Mascari. Rosa, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada, Daniel. Bueno, eh, Eh, vaig a demanar una valoració general a totes tres al respecte eh, retirada del projecte de construcció per part de l'empresa. Esperàveu eh, que fos així la reacció per part de l'empresa de, de retirar el seu projecte com a president de la comunitat de veïns? Sincerament, sí. Mm -hmm. Sincerament, he de dir que sí, perquè Pues perquè, mira, tot va començar en juliol, quan vam fer una assemblea, una junta extraordinària de veïns, per a decidir què fèiem davant de la iniciativa d'esta empresa de construir un hotel, nosaltres ens havíem de moure. Vam decidir per unanimitat que anàvem a contractar un bufet d'advocats molt prestigiós a València i que lluitaríem fins al final. Mm -hmm. Entonces, jo confiava que sí, perquè també per un altre motiu, per una banda la part judicial i per l'altra la pressió que havíem pensat fer, veïnal, i també perquè aquests tràmits normalment s'allarguen. Sí. Jo confiava, nosaltres confiàvem, en que si s'allarguen una empresa que compra per a invertir, no, no sol tindre o no hauria de tindre pensar en nosaltres i si no sent en la paciència que un altre podria tindre. És a dir, que si els tràmits es feien llargs, jo tenia la confiança que pas, de que passara alguna cosa. Mm -hmm. De que passara el que, el que ha passat i comentàvem. Eh, comencem per la, per la presidenta, de, per la directora del SEIC, Alfons Elbé Rosa. Eh, des del principi el SEIC tenia clar el posicionament Eh, han estat eh, molts representants polítics, han estat molts eh, col·lectius, entitats, i el SEIC Alfons Elvei va dir directament no a la construcció Eh, per diversos motius que ara, Junta a Isabel, també anirem eh, enumerant. Però estava clar el posicionament del CEIC al fons? Alors, el que estava clar és que l'Ajuntament havia demanat una consulta pública sobre el tema i el SEIC, eh, una de les, de les obligacions que tenim el SEIC, és assessorar i assessorar, com no, a l'Ajuntament perquè depenem de l'Ajuntament. El nostre assessorament estava basat en que som un grup multidisciplinar de persones expertes en diferents àrees i vam comptar amb l'ajuda la, de persones expertes en patrimoni, en arquitectura, eh, per a redactar un informe i demanar a l'Ajuntament, ja que fent eixa convocatòria demanaven eh, posicionament públicament, eh, el dir això, que nosaltres pensàvem que es tenia que estudiar, que es tenia que estudiar el cas i no eh, anar directament a un endorrocament i que n'hi ha que, que protegir. Ha... o sigui, sea, el primer principi és protegir el que és patrimoni històric, patrimoni natural, això és un dels principis del SEIC. Mm. I ja que estava aquesta convocatòria pública, doncs, pues, teníem que donar la nostra paraula des de això, des d'un grup multidisciplinar de ah. diferents expertes. I aquesta comunicat que va rebre la premsa eh, es feia, estava fonamentat utilitzant aquest informe eh, que vostè sabeu, junt d'Alberto Peñín, arquitecte, varen realitzar Eh, comenta'ns un poc aquest informe, com es va plantejar i com es va treballar per arribar a quines conclusions. Sí, bé, en realitat Alberto Peña ja havia fet una nota a la premsa disposant la seva, la seva posició en arguments molt clars. Alberto Peña és un expert en arquitectura, en el CEIC tenim uns quants historiadors, també de l'art, i nosaltres el que veiem és que la Ducal és un edifici que té darrere ja molts estudis que posen en relleu el seu valor patrimonial, des de estudis fets per professors de la, Universi de, de la Politècnica de València, arquitectes, com la, com la, catedràtica Carme Jordà, vull dir, o Maite Palomares, que també va fer un, un article a la premsa, però també, mira, el mateix Mut havia fet, en els anys 80, un, un article, havia parlat ja de la importància de la colònia ducal i hi havia diversos estudis en general. Per tant, no era un edifici que descobríem en aquest moment el seu valor patrimonial, era un edifici que ja venia molt avalat per molts, molts estudis que posaven de manifest que és una gran manifestació de, de l'arquitectura moderna. I per això consta, i això ha sigut definitiu, en el registre del Docomomo Ibèric. És una institució molt prestigiosa, el Docomomo, perquè integra tots els col·legis d'arquitectes de l'estat espanyol i de Portugal, mm -hmm. més la Fundació Mies Van der Rohe. Aleshores, ells tenen un, una catalogació de totes les principals manifestacions d'arquitectura de l'estat i justament la Ducal constava en aquest registre, en aquest catàleg. Per tant, ja hi havia molt de material per elaborar un informe que explicara el valor que té l'edifici i consideràvem que, a banda de posar en relleu aquest valor, era indispensable fer un estudi previ a qualsevol intervenció que es pugui operar sobre la colònia ducal. I és el que vam fer, demanar que es fes un estudi previ format per una comissió multidisciplinar que el fa a l'Ajuntament, continuem demanant-ho, i després que es protegisca l'edifici, que es protegisca perquè també ho demanen altres arquitectes. Per tant, això és la via, pensem que això és el camí de futur. Mm. Ara parlarem, perquè acabes de dir aquestes dues qüestions, d'aquesta comissió i d'aquesta normativa eh, per evitar que es torni a repetir situacions com la que acabem de viure, que, eh, que és important. Eh, com a presidenta de la comunitat de propietaris, Teresa, eh, satisfeta, suposa, en aquest recolzament d'institucions tan importants com el CIC Alfons el Vei, satisfeta amb el recolzament d'aquesta pressió ciutadana en general. Eh, alguna decepció pel que fa a reaccions? Eh, perquè algunes parts recolzat el, la construcció de, de l'hotel. Bé, estic molt satisfeta, molt contenta de les reaccions del debat d'Igdés que s'ha produït en la ciutat de Gandia. Ha sigut una mostra del que parlàvem l'altre dia, Rosa i jo, en el programa de la democràcia participativa. Sí. Hem creat... de matèria sensible en Ràdio Gandiaz. Sí. No es pot evitar, s'ha creat realment un debat d'idees que ha eixit en ràdio, en premsa, en diferents mitjans i això ha sigut molt bonic i molt interessant. Per tant, en principi no hi ha cap decepció perquè les idees són diferents i totes tenen cabuda. Sí que naturalment eh, hi ha arguments que hem llegit a favor de la construcció de l'hotel, arguments que jo no comparteixo, però és normal. També hi ha també certes, hem llegit també, que per part dels veïns doncs quasi hi havia un to de vegades un poc ofensiu, dient que nosaltres la volunt érem voluntat particular front a una voluntat general o una norma general, o millor dit, un interès general. I bé, jo em quedo perplexa perquè la voluntat particular que era que es defensaren els nostres drets i que no tinguérem allí en la colònia ducal un hotel, i sa voluntat era particular, es volia canviar la llei general d'ordenació urbana per a donar satisfacció a una voluntat particular d'una empresa. Aleshores, la nostra demanda és particular, la llei que es vol canviar és general i la voluntat de l'empresa és particular. Bé, bueno, així si n'hi ha un xoc de paraules que la, lamentablement jo considero que és una confusió respecte a què vol dir interès general. Crec que hi ha implícita una real confusió. Mm. Després, però no hi ha ninguna decepció. Jo estic contenta, estic satisfeta per eh, també les manifestacions polítiques totes. Estic satisfeta de la implicació social, de la implicació d'institucions com el CEIC, del treball de persones especialistes com Isabel Canet, de persones que, han, que ha, s'han manifestat en, escrivint articles en premsa. Estic molt contenta de tot això. I per tant no hi ha cap ni una decepció. Mm. i bé, bueno, el resultat és satisfactori i jo no puc més que mostrar el meu agraïment a tots els que han participat i he de dir que des del primer dia la regidoria d'urbanisme que està portada, com sabeu, per Josep Alandete ha sigut ferma, ha tingut una actitud coherent d'escoltar i de voler saber què és el que els veïns volien. I ho vam saber perquè jo vaig manifestar que el resultat de la Junta Extraordinària va ser per unanimitat lluitar en contra de la construcció d'aquest hotel. Llavors he de dir que estic molt agraïda a aquest respecte per el consens i les decisions de les persones. Eh, clar, eh, en aquesta referència de algunes veus eh, de ciutadans que comentaven eh, que, clar, que els, els veïns de la colònia Ducal eh, es pensen que són més que altres veïns perquè en alguns casos s'ha constituït un hotel, els ha tapat les vistes i estaven fent aquesta comparació, però no es pot comparar, crec, Isabel, com a aquest valor patrimonial i històric de la colònia Ducal que era el que fonamentava el rebuig a aquesta construcció, no? evidentment, si hi ha hagut un rebuig unànime de gent, de tants, de, fins i tot d'ideologies diferents sí. i de sensibilitats diferents, és perquè la colònia Ducal és un referent de Gandia. És, és un edifici que té un gran valor eh, des del punt de vista de l'arquitectura i, com ja hem dit, no el descobrim i és un edifici que ja, ja està molt conegut i molt apreciat en la, en la ciutat i el que necessita és que aquest reconeixement que ja és públic es convertisca en un instrument legal que el, el protegisca des de la inclusió en el pla general o que es faci un catàleg d'espais de protegits que la ciutat encara el té pendent i que ahir eh, aborda el que siga el futur de l'edifici. Es faci una fitxa en la qual s'establisca quines són les parts a conservar i a protegir i quines són les obres que sí que es podran fer en un futur perquè l'edifici efectivament necessita millores de condicionament i s'ha de fer una anàlisi de l'edifici. Però està clar que l'edifici, sobretot, i una cosa que ha entès molt bé la ciutadania és que també el patrimoni cultural és un, un, és un recurs de cara a l'atracció de turisme, perquè el turisme no és sol és dels hotels. L'hotel és un espai de residència, però després el visitant que ve a Gandia vol veure la ciutat i vol que hi hagi aspectes atractius que, que que li agraden, des de la gastronomia a sobretot els monuments. Sí. Per tant, el que hem de veure és que en aquest cas s'ha jugat molta... L'hotel portarà turisme, fem un hotel, però si tu fas un hotel però tu destruixes un bé que després tu el pots utilitzar com a un recurs d'atracció turística, el que guanyes per un costat ho per fer un altre. És una suma resta que a saber no, quin és el és resultat. És una manera d'avançar. De fet, aquest edifici ja forma part de rutes que s'han dissenyat, rutes culturals d'atracció turística, que n'ha fet Alberto Penyín en algun edifici, que n'ha va fer en un llibre, Arquitectura i Modernitat a Gandia. També Maite Palora, Mares i Carme Jordà, que són arquitectes, van fer també un recorregut cultural de diferents... l'arquitectura moderna inclou la Ducal. Per tant, a la Ducal el que cal és donar-li també aquesta possibilitat que sigui un, un punt d'atracció per, per als que visiten Gandia des de la seva conservació, des del de fet de millorar-la i mantenir sempre la seva essència, el seu origen, el seu caràcter. Per tant, el patrimoni porta turisme, també. Sí. Eh, està en sentit, Rosa, eh, com a directora del CEIC, el que comentava eh, Isabel. Eh, clar, eh, comentava, és, eh, i en aquesta nota de premsa, posicionament del CEIC, s'utilitzaven aquests arguments perfectament per evitar, perquè ara es valga, per exemple, també ja fa molts anys, uns quants, en el carrer Major, una famosa cafeteria que hi havia, que feia cantonada, eh, que es va perdre, eh, moltes veus es van posar les mans al cap. Hem estat a punt de que torni a donar-se una situació semblant. Cal posar ordre i treballar i jo sé que el, Fons el vell es posa a disposició no, de l'administració per a per a tapar ese, ese muy. Exacte, i jo crec que un mal progrés, com estava comentant molt bé Isabel, ha fet que es destruïren elements bàsics, no sols del patrimoni històric i cultural, sinó també del patrimoni ecològic, de la Safor en concret, i per això estem el CEIC, per a que la gent puga estimar el territori, estimar la nostra cultura, estimar la nostra història, i l'única forma és conèixer-la, i per això també el CEIC té que treballar en aquesta línia, i aprofito també per a dir que el CEIC ara també està treballant per a fer tota una línia de beques perquè creguem que des d'aquest coneixement i des de donar aquesta difusió de què som, de què som i per què som com som i qui som, eh, la gent pot apreciar més el eh, poc que encara ens queda de patrimoni pues, defen defensar-ho mm. i totes les coses que puguen eh, ser un referent de com som i de qui som, tenim que mantenir-les tenen que estar ahí defensant-les i els CEI que estarà ahí en tot moment. I eh, eh, jo no sé, eh, Teresa, eh, es comenta en el posicionament que he publicat en xarxes socials com a comunitat de propietaris de la Colònia Ducal eh, que amb aquesta retirada del projecte per part de l'empresa no hi ha ni vencedors ni vençuts, no? Bé, el que ja és un... No, si parlem de vencedors i vençuts ja estem utilitzant una terminologia que pràcticament és bèl·lica, no? Sí. Que no ens agrada els arguments. Hi han arguments convincents i hi ha arguments que no ho són. Hi ha manifestacions públiques que van eh, en una línia i altres que van en una altra línia. Isabel ha comentat molt bé que el turisme el valor, de, el que dona valor al turisme no ha de ser necessàriament un valor econòmic, dinerari d'ingressos a, a curt termini, sinó que un patrimoni cultural també és un valor turístic. També ho és, i que també dona diners. El que passa és que tu no pots quantificar el número d'habitacions i el número de visitants, però que també és una targeta de presentació d'una ciutat. Les persones que ja tenim una miqueta d'edat sabem que abans venien postals de la platja de Gandia. I en aquests postals, quan no venia a Gandia i enviava una postal, enviava la postal del Bairem, la postal de la Ducal i la postal de l'església de Sant Nicolau. Sí, és, és a dir, són... Sí, és un referent. És un referent de Gandia ja consolidat, no cal... Perdona, perdona. No, no, no ho dia això, que, que ho hem conegut, que això... Això també és una carta de presentació d'una ciutat. Entonces, clar, el turisme no és únicament hotels, però que no estem en contra dels hotels, en absolut, que hi hagi hotels. Però bé, bueno, anem a lluitar perquè eh, la, la situació de l'hotel no destruïga, com bé dia Isabel, alguna cosa de valor. Nosaltres estem orgullosos del valor de la colònia local com a ciutadans de Gandia i com a veïns, i anem a protegir-la. Ara voldríem que l'Ajuntament ho protegira també. De fet, sol·licitarem la declaració de BRL, de rellevància local, per a la colònia uh -huh. local. Ho sol·licitarem. Mm. Eh, clar, jo no sé, perquè hi ha molta gent eh, que pugui estar escoltant-nos, que des d'un principi pensa eh, que el, el projecte de l'hotel no anava a afectar a, als apartaments, que anava a ocupar-se la part davantera dels locals d'oci. I clar, és que a ningú li agrada que li tapen les vistes de primera línia. què podem dir? a aquesta resposta. Podem dir que la finca, que va, la parcel·la que es va segregar de la colònia ducal en el seu inici té unes càrregues que obliguen a no variar l'edificabilitat. És a dir, que la volumetria no es podia canviar i no podia alçar-se altures. O sigui, tal que és el complex que es coneix com a agua de coco, sí. i com coco loco té una altura determinada i ja se'n passa un poquet. Això no pot variar. Llavors, el que ara es pretenia és canviar la llei per a que això es poguera variar, però a banda, civilment, en les nostres escritures de segregació les, les, i en l'escritura de venda, es, està clarament dit que té unes càrregues. Una d'elles és la càrrega de no poder variar-se la edificabilitat. Nosaltres teníem advocats perquè si no es parava el tema eh, administrativament, passaria al juí civil per els drets que tenim nosaltres, que creguem que tenim. Claro. bueno, que estem convençuts que claro. tenim. I eh, clar, aquestes característiques arquitectòriques que passen per la volumetria, eh, això forma part de, del valor patrimonial d'aquest conjunt? En efecte, i des del de, eh, el mateix redactor del projecte, l'any 1961, Pablo Soler Lluch, que, Lluch, que el va fer junt amb eh, Juan José Estellers, Francesco García, ja ells tenien molt clara aquesta voluntat de que hi haguera aquesta jerarquització d'altures. I això és el que fa tan única la Colònia Ducal i és única a tota la costa del nostre país perquè és un espai fabulosament pensat per a combinar que hi hagi zones d'oci juntes amb zones residencials i que aquestes zones d'oci afavorisquen la sociabilitat i que a més aquesta zona central verda si fa una espècie de, de, també de, de funció de, de regulació tèrmica i de zona de pulmó perquè anem a veure, les brises entren totes des de la mar. Si fem una gran muralla en primera línia, que és el que ha passat en la, en la platja de Gandia, que ja ho criticava molt l'any 81, que s'ha format tota una gran barrera davant de la mar, què passa les línies de, de construcció de darrere? Que no els arriba a la brisa i això és totalment insostenible, obliga a, a un major gast d'energia en, en l'utilització dels aires condicionats, etc. Aleshores, la Colònia Ducal fa, està fabulosament pensada perquè crea aquest espai davant que permet que la brisa arribi a tots, que repartisca per igual, la vista repartisca per, a, per igual, i que hi hagi això en la central, que hi havia un restaurant, piscina... Mm. que és una zona de sociabilitat. I aquest concepte, que ara ens pareix mm, racional i bonic, sí. ja en l'any 80, de l'any 61, era totalment trencador. Era en, el, en un moment és que ens costa fer aquest trasllat al moment històric en què s'origina la Colònia Ducal. Ho, ho tenim tan assumit. franquisme, en una arquitectura que era aleshores mm, predomine del, del, del classicisme i, de, i, fins i tot, allò que es deia l'arquitectura casticista, molt antiqua, i aquest és un dels primers eh, monuments que recupera l'estil racionalista i es posa al nivell del que es feia a l'arquitectura europea. Això va ser totalment trencador en el seu moment i és el que la fa única a la colònia ducal. Mm. Si trenques aquest concepte, estàs ja convertint la colònia ducal en, una, en una, un complex arquitectònic a no dir com tots. Si el fem en deu altures com tenen tota la primera línia, ens estem carregant el projecte. Ah. Per tant, era fonamental que això no passara. Mm. Eh, Rosa, com a directora del CICAL Fons eh, es confia en esa reacció per part de l'administració local de crear aquesta comissió, de treballar per a incloure aquest reconeixement en aquesta normativa urbanística. Es confia que es doni aquest pas? Jo sí, la veritat és es que crec que tenim aquesta confiança. Va hi haver una unanimitat per part del Consell del CEIC en fer aquesta proposta i la recepció que hi ha hagut des de l'Ajuntament de algo Vull dir, jo crec que sí i continuarem fent els informes que calguin per a que l'administració la local Eh, tina en compte totes les uh, coses a defendre mm. del nostre patrimoni. Perfecte, doncs pues, eh, posem el punt i final. Teresa Pasqual, Isabel Canet, Rosa Mascarell, moltíssimes gràcies, gràcies per aportar-nos aquestes eh, dades i fer aquesta valoració una vegada ja ha passat, diguem, el... Però el debat és, comentaves, el debat és positiu. El debat és positiu i, a més, ha sigut un, no sé, redescobrir de nou que en la ciutat pot haver tanta, la pluralitat oberta d'idees, manifestacions i que això s'ha enriquit en tots els nivells. Mm. I tal vegada també aquest assumpte ha servit per a que ens fixem, que els ulls vagin cap a la colònia ducal i tal vegada en un altre cristall, no? mirem ese, ese bloc de complex urbanístic com és la colònia ducal i ens en recordem, torna a nosaltres aquesta targeta postal no? dels anys 60-70 que marcava com un dels espais dels elements més identitaris de la platja de, de Gandia i ho coneixem més i això vol dir que ho valorem el que tenim. Moltíssimes gràcies. gràcies. Fins una pròxima. Volíem parlar de la colònia Ducal, una vegada retirada ja aquesta proposta, aquest projecte per part d'una empresa per a construir un hotel en la part de la colònia Ducal, en primera línia de la platja de Gandia. Ja hem vist, hem analitzat els motius i eh, el que cal, molt de treball per davant, per a fer, per a evitar situacions com aquestes i tot això ha d'estar ben detallat en una normativa urbanística a nivell local, municipal, posem el punt i final gràcies per estar un dia més amb nosaltres i el que solen dir, si tenen ganes de més, ja saben no trobar-nos a si entrarés a fort. De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta mil megas. Y ahora y hasta verano durante los próximos seis meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento más fácil. Imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente, a Adamo, a casa. La fibra más rápida del país.